això tenim l'oportunitat de com a mínim revisar el model i reconvertir-lo i no tornar a caure en el mateix error. Que això també és el que crida l'atenció ara mateix, que els responsables d'aquesta mala gestió, tant polítics com financers, pretenen tornar a revifar el mort de seguida que puguin. Estan més preocupats, per exemple, amb l'operació del Banc Dolent, estan més preocupats de trobar inversors estrangers que no d'utilitzar aquests habitatges per proveir d'habitatge que ho necessita en règim de lloguer social assequible. I totes les operacions que s'estan fent, per exemple, la reforma del lloguer que s'està plantejant, no està orientada a fer que el lloguer sigui una opció estable i assequible perquè la gent el vegi com a alternativa, perquè ara és molt fàcil dir això que la gent hipotecada va voler viure per sobre de les seves possibilitats, perquè no se'n anaven de lloguer. Molta gent no se'n va anar de lloguer perquè el lloguer en aquest país no és una alternativa, perquè et poden fer fora al cap de 5 anys, perquè et poden triplicar el preu, però si la gent té un desig tan legítim com és fer un projecte de vida a llarg plaç, tot et portava a fer-ho a través de la propietat privada. Però doncs això, lluny d'aprendre de la lliçó, ara mateix s'està en curs una proposta de reforma que encara fa més inestable el lloguer i que passarà de 5 a 3 anys, que fins i tot l'augment anual ja no serà ni per l'IPC, és lliurement pactable i per tant serà la propietat qui el decideixi, s'accelera encara més el desnonament sense donar alternatives a qui no tingui recursos. Per tant, està claríssim per quin model s'està apostant, és per reactivar el sector, per donar garanties a les grans societats que ara vulguin invertir en grans parcs, en grans estocs, per ficar-los temporalment en lloguer fins que es reactivi un altre cop el sector immobiliari, perquè moltes de les operacions que s'estan fent ara s'estan pensant en això. Avui hi ha una anècdota, a mi quan m'ha dit una notícia que a mi m'ho ha dit aquest matí i he pensat que era una innocentada. Ho ha dit una periodista i no m'ho creia fins que no m'ho han dit altres periodistes. Avui, quan ens estan dient per part del govern que és impossible regular la dació en pagament perquè cauria el sistema, que com molt bé deia el company, el sistema ja s'ha ensorrat ell solet, això és impossible de regular. En canvi, es pot, per exemple, fer una amnistia fiscal per als grans evasors, com s'ha fet fa pocs mesos, i els grans capitals poden evadir tot el que vulguin a paradisos fiscals, que els hi perdonem tot, però en canvi perdonar-los a les famílies ni un euro. Aquest mateix govern avui ha anunciat al secretari de Comerç que ofereixen papers, drets de ciutadania, drets fonamentals, a aquells estrangers que puguin comprar un habitatge de més de 160.000 euros. Aquesta és la política ara mateix del govern, buscar russos i xinos que vulguin venir a viure aquí i que estiguin disposats a pagar més de 160.000. O sigui que, per qui no ho sàpiga, aquí hi ha, per exemple, persones que han estat mà d'obra de barata, que han vist els seus drets fonamentals conculcats de forma sistemàtica, persones migrants que s'han deixat la pell en aquest país, que porten anys vivint en aquest país i que no tenen drets de ciutadania reconeguts bàsics, per exemple, per accedir a la salut més bàsica, i en canvi ara el govern ven drets de ciutadania a 160.000 euros. Jo trobo que és que fica la pell de gallina de tan escandalós que és, i per això insisteixo, és tan escandalós que ja no parlem de mala gestió, parlem de poder, i parlem que hi ha una màfia immobiliària financera que té agafat el poder polític i legisla en funció dels seus interessos.